Ajuntament, comerciants i concessionàries dels pàrquings han acordat canvis de mobilitat a la Rambla. A partir de febrer, els vehicles privats podran circular per aquesta via entre la rotonda del Durer i el portal de Sant Roc. En aquest punt, els cotxes podran girar a la dreta o a l'esquerra. En el primer cas, cap al portal de Sant Roc i seguir pel carrer del Vall i accedir així als pàrquings de la zona de vianants. Un dels dos carrils del portal de Sant Roc, abans d'arribar al carrer Major, haurà de canviar de sentit per permetre el gir des de la Rambla. També estarà permès el gir a l'esquerra, a l'alçada del carrer Gutenberg, per fer un canvi de sentit i tornar a la Rambla o dirigir-se a Can Aurell. La regidora de Mobilitat, Carme Labòria, assegura que el canvi manté la filosofia d'artèria cívica en la que s'ha convertit la Rambla, però també facilita l'accés als 8 aparcaments del centre. Prioritzant, penso jo, i reclamant que la gent ha d'anar caminant amb transport públic o intentar fer servir el mínim possible el vehicle privat en el centre, però aquella gent que hi va fer compres o que hi va fer gestions o que hi ha d'anar-hi pugui tenir una facilitat més àgil, més fàcil d'accedir als aparcaments. Es descarta que els cotxes arribin fins al carrer Goleta perquè confondria els conductors, sobretot els de fora de Terrassa. Per això, l'Ajuntament millorarà la senyalització de la zona per minimitzar les infraccions. Es pintarà una àmplia franja de color vermell a la calçada o es canviarà el color del paviment just al punt on els cotxes privats ja no podran continuar circulant. El comerç inicia la seva recuperació malgrat que es percep un empitjorament respecte a l'any passat dels ànims dels compradors a l'hora de gastar. Així s'extreu d'una enquesta de l'Escola Superior de Comerç i Distribució a l'Escodi, fet al sector comercial els dies posteriors a l'inici de la campanya de rebaixes. L'enquesta, feta a prop de 500 comerços i a uns 2.000 treballadors, també recull dades sobre l'evolució de les vendes, els marges o els beneficis per determinar la salut del comerç a Catalunya. Tots aquests paràmetres permet a l'Escodi concloure que aproximadament entre un 10 i un 15% del comerç català gaudeix de bona salut, ja que durant el 2013 han pogut augmentar els marges comercials i els beneficis junt amb les vendes. Que entre un 30 i un 50% del comerç es troba en recuperació, lluitant per mantenir les vendes i els marges tot i que han perdut beneficis. I un percentatge similar entre un 30 i un 50% es troben en un estat de salut delicat perquè li han caigut les vendes i va perdent marge comercial. Tenint en compte les respostes sobre la campanya de Nadal i les incipients rebaixes, l'enquesta diu que hi ha una tendència a la millora respecte a les anteriors campanyes i que el comerç en general es considera en fase de recuperació. L'Escola de Comerç creu positives aquestes dades en comparació a l'anterior enquesta que es va fer sobre la pujada de l'IVA en el sector, ja que el 75% dels enquestats van dir que les vendes del 2012 havien disminuït respecte a l'any anterior i ara aquest percentatge arriba només al 35%. Per sectors, la composició de la mostra ha estat majoritàriament en la roba, el calçat i els complements del vestir, en un 31%, l'alimentació en un 19% i un 10% en bellesa i salut. Una munió de paraigua s'ha desplegat aquest dimecres al vespre al Raval de Montserrat per protestar contra la pujada de preus dels serveis bàsics. La concentració ha estat convocada per la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials, que aplega entitats, associacions i partits polítics d'esquerres. Els manifestants es queixen que aquesta pujada de preus és excessiva, desproporcionada i injusta en relació a la inflació i al poder adquisitiu dels ciutadans. No es té en compte la realitat que té la població i la ciutadania ara mateix. O sigui, pujar als serveis bàsics com la llum, com el gas, com el transport públic, en el context que tenim avui dia, és no obeir a la necessitat que pot tindre la ciutadania i si obeir als interessos empresarials, bàsicament. La Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials considera que ni el govern de la Generalitat ni el de Madrid
han fet res per aturar aquesta escalada de preus i que així ho demostren els pressupostos catalans per aquest any. Què diuen tant Esquerra com Convergència? Que no hi ha noves retallades, però estan mantenint aquelles que ja havia pactat amb el Partit Popular anys anteriors. I fer política hipòcrita, com en aquest cas està fent la Generalitat de Catalunya, doncs és el mateix que està aplicant el govern central. L'aigua puja aquest any un 1,125% a Terrassa. L'augment de la llum, depenent dels casos, oscil·larà entre el 2,3 i el 5%. En el cas dels títols de transport integrat de l'Autoritat del Transport Metropolità, l'augment mitjà és del 3,5% i els bitllets dels trens de Rodalies pugen de promig un 1,9%. El grup municipal del PSC presentarà al ple de gener dues propostes de resolució. D'una banda, recuperarà una reivindicació històrica, la gratuïtat del peatge de les Fonts. El sentit dels peatges, sense tenir en compte la mobilitat sostenible, sense tenir en compte les característiques del territori, la C-16 no té alternativa amb una altra via ràpida. El que hem aconseguit amb aquesta mesura és que la carretera de Rubí, la carretera de les Fonts, estigui absolutament col·lapsada, té més trànsit la carretera de les Fonts que la C-16, per tant això no té sentit. De l'altra, la defensa del dret a decidir amb la celebració d'una consulta legal i acordada. Entenem, com hem dit sempre, que és l'única manera que es produeixi una consulta vinculant, real i efectiva pel poble de Catalunya, sota el marc de la legalitat i sota el marc de l'acord. En política s'aplica la legalitat, però sempre per aplicar aquesta legalitat hi manca l'acord. I això només es soluciona amb diàleg. A més, la formació proposarà a la resta de formacions dues propostes d'acord de Junta de Portaveus. Els socialistes volen que retiri la reforma de la llei de l'avortament. Jo penso que tornar enrere en ple segle XXI amb temes com aquests és indignant, com a mínim indignant. Per tant, nosaltres entenem que és una violació directa als drets de les dones i ho defensarem a capa i espasa. També reclamen que la Generalitat aporti a Terrassa els ingressos del Fons de Cooperació Local corresponents al 2013, després de la supressió de la partida anunciada a finals del mes de desembre. I jo penso que és un element que evidencia manca de rigor, si se'm permet també deslleialtat i menyspreu al municipalisme, diria jo que ho resum d'alguna manera, al món local per part del govern de la Generalitat. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat diverses al·legacions per rebre els diners corresponents a aquest fons, una partida històricament pressupostada als municipis. Si no hi ha una resposta afirmativa de la Generalitat, el consistori no descarta una reclamació judicial. Terrassa tornarà a acollir per segona vegada consecutiva una prova de la Copa del Món d'Esgrima en la modalitat de floret masculí júnior. Serà el dissabte 1 de febrer al pavelló de Can Jofresa, organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa i la Federació Catalana i Espanyola d'Esgrima, amb la col·laboració de l'Ajuntament, el Consell Català de l'Esport i l'UFEC. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquesta prestigiosa competició que augmenta qualitativa i quantitativament. Participaran més de 100 tiradors d'entre 15 i 20 anys procedents de més de 20 països. Alguns d'ells amb molta tradició en l'esgrima i que no van participar l'any passat, com Alemanya i Hongria, i d'altres que aposten fort per aquesta modalitat, com els Estats Units. Una Copa del Món, que poca broma, jo crec que és molt important. Per segon any consecutiu, jo crec que el món júnior del floret, de tot el món, doncs Terrassa comença a ser una plaça que forma part d'aquest calendari. Jo crec que això confirma que aquesta competició ja forma part, per dret propi, del circuit mundial de floret júnior. No només per l'alta participació que tindrem la setmana vinent quan es celebri, sinó perquè la Federació Internacional acaba de refer el calendari de cara a l'any 2015. Ha tret unes quantes proves d'Europa i afortunadament la prova de Terrassa ha passat el tall i continuarà podent-se celebrar. Així doncs, Terrassa acolliria la temporada vinent una nova prova de la Copa del Món aproximadament a mitjans de desembre. La que es farà la setmana vinent, però, és clau en la classificació de moltes seleccions nacionals per al Campionat del Món de Bulgària. D'aquí que fins a 10 tiradors entre els 20 primers del rànquing mundial hi prendran part.
com per exemple l'italià Francesco Ingargiola, l'alemany Marc Perelman o l'hongarès Daniel Dosa. De la representació espanyola destaquen els madrilenys Guillermo del Bergue, número 22 al món, i Sergio Lacasta, campió espanyol absolut i júnior. Aprofitant el muntatge d'aquesta infraestructura, el pavelló acollirà el diumenge dia 2 de febrer el primer Open Internacional Terrassa, prova de floret masculí en categoria sènior, que puntua per al rànquing estatal i que estarà oberta a tiradors internacionals. L'assessoria Vallparadís buscarà a partir d'aquest divendres sumar la seva quarta Europa Shield, la segona competició europea de corfbol. Vilanova i la Geltrú acull fins diumenge aquest campionat amb la participació de 8 equips, a més del conjunt agarenc, que defensarà el títol aconseguit l'any passat a la República Txeca. Hi haurà un altre equip català, els anfitrions del Vilanova, que van aconseguir el bitllet com a subcampions de Lliga. Sens dubte, l'Europa Shield és el torneig europeu favorit del Vallparadís. L'ha guanyat en les edicions de 2009, 2011 i 2013 i en la seva primera participació el 2007 i precisament a Vilanova es va haver de conformar amb el subcampionat. A més, l'equip de Miguel Ángel Tobaruela vol trencar l'estadística que envolta aquest torneig. Ningú l'ha guanyat dues vegades seguides i seria el primer cop que un equip en sumaria quatre. Tot i això, es treuen l'etiqueta de favorits. Bé, aquestes competicions favorits, ja dic, és una etiqueta que no ens agrada perquè són partits molt complicats, que es guanyes de un, que tens oportunitats inclús a partits amb pròrroga, i superintensos, som molt conscients de que quan hem guanyat hem hagut de fer un esforç immens i per tant favorits no ens sentim. Vull dir, Vilanova és un equip molt fort, però els equips estrangers també són molt fortíssims, Vull dir que favorits crec que no hi ha ningú. La il·lusió i l'experiència de l'equip i el fet de comptar amb el suport de l'afició han d'ajudar els terrassencs a combatre el major físic dels seus rivals. Tenim un equip molt jove, sobretot també les noies, que hem portat tres noies noves a l'equip. Els nois som els mateixos, més a la incorporació de Xavi Blázquez, que ja va jugar amb nosaltres fa 2 anys, i és una incorporació molt bona, i realment estem molt motivats i sobretot a casa a donar el màxim percent. Sempre estem acostumats a viatjar cada vegada, bueno, cada any, i la veritat és que jugar aquí a casa doncs, és una mica millor perquè tindrem aquí tota l'afició i jugar aquí doncs, ens donarà més ànims, farà jugar més bé. El Vallparadís debutarà divendres al vespre contra el representant portuguès, el Carnatxí de Cultura e Desporto. Dissabte al migdia jugarà contra l'Alle Rauxel alemany, a qui va batre l'any passat en la final, i a la tarda amb el Kingfisher anglès. Míriam González, amb un esquinç al turmell, és dubte per al debut. L'escriptor Jaume Cabré ha participat a la Biblioteca Central en el cicle Terrassa Llegeix, un programa de trobades entre reconeguts novel·listes i els seus lectors. Després de 2 anys al mercat i traduït ja a 16 idiomes, el cèlebre Jo confesso és el llibre que aquest dimecres al vespre ha centrat tota l'atenció dels lectors. La trobada també és una oportunitat perquè els escriptors coneguin les inquietuds dels seus seguidors. Bueno, sobretot el contacte amb el lector per a mi és molt enriquidor. El fet de poder veure gent que et fa preguntes sobre la, o a partir de la seva lectura et fa preguntes, això sempre em fa rumiar molt, perquè m'expliquen coses que jo no sabia. He estat a França, a diversos llocs de França, pel Jo confesso, i ara últimament per les veus del Pamano, o sigui que depèn, però sobretot és el Jo confesso, com a, que també és normal perquè és l'últim llibre que he fet. Bueno, ja fa 2 anys que va sortir, però és l'últim. D'aquest llibre se n'ha dit que és una novel·la molt rica de lectura inesgotable en la qual s'hi pot aprofundir. Entre els erudits i singulars comentaris dels lectors n'han destacat l'evolució psicològica dels personatges o les reflexions filosòfiques i culturals que s'hi troben. Cabré ha explicat com les petites històries van creixent a les seves mans en una relació recíproca que també el fan créixer ell com a escriptor. Jaume Cabré és un dels escriptors més prestigiosos i traduïts de l'actual literatura catalana, amb guions de cine i televisió i obres com La Teranyina o Les veus del Pamano, entre una àmplia producció.